que es pugui, doncs, és una programació... Amb bones notícies s'obria la presentació de la programació del segon semestre d'aquest any. El Centre Cultural ha venut un total de 2.950 entrades durant el primer semestre, cosa que ha fet incrementar la mitjana d'espectadors de 130 a 150 per espectacle. Un dels factors que han fet possible aquesta xifra han estat la nova pàgina web i, en especial, el sistema de venda d'entrades per internet. S'ha passat del 15% al 20% d'entrades venudes a través de la xarxa, és a dir, un total de 600. La pàgina web, doncs, ha rebut unes 2.000 visites al mes i la newsletter compta amb 450 subscrits. Un cop feta la valoració, es donava la paraula als assistents a la sala de les columnes. Tots ells han fet possible, d'una manera o altra, la programació del segon semestre de 2012 del Centre Cultural. La programació ve encapçalada per l'espectacle Jesucrist Superstar, de la companyia cardedeuenca Sarau a la Tèxtil. A continuació, l'espectacle sencer de Gente Bien a càrrec d'Artescena, que el podreu veure el diumenge 14 d'octubre. Els músics d'Això Fred No Val Re tornaran amb l'espectacle Per la humitat de la llengua, amb el que asseguren ser la seva proposta més arriscada i innovadora. Els espectacles de Rialles segueixen en peu i el primer serà el diumenge 21 d'aquest mes, amb Cordes Grillades dels Brossa Quartet de Corda, amb La Botzina. La dansa contemporània de Marta Carrasco es posarà sobre l'escenari amb l'espectacle No sé si. 10 de 10 Teatre, basant-se en la pel·lícula Le Vol d'Héctor Escola, ha construït l'espectacle Balles. I tornen les nits de jazz, tot gràcies al col·lectiu de jazz de Cardedeu. La nit del 17 de novembre hi ha l'actuació de la Tarambana Jazz Band enmig de tastets gastronòmics i, seguidament, el grup Té Panys. Clowns Teatre afegeix un espectacle a la llista de rialles, un espectacle amb una història màgica que parla dels somnis, anomenat Desperta Bruixeta. Per acabar, el mes de desembre hi ha prevista la lectura dramatitzada del projecte Cartes Compartides de Mireia Chalamanc el dissabte 1. I el semestre quedarà tancat el diumenge 16 de desembre pel concert de Nadal de l'Escola de Música Lluís Collell.